Venguem de celebrar la comissió bilateral entre el govern del Consell General d'Aran i el govern de la Generalitat. Aquesta ha estat una comissió bilateral força important perquè per primer cop hem un primer pas en consolidar la competència en matèria de llengua en el Consell General d'Aran. Avui hem mantingut el compromís de la Generalitat de Catalunya en que ja de manera immediata, aquest 2023, el Consell General d'Aran recebe 200.000 euros en poder polítiques lingüístiques en el nostre territori. Es daurís també un procés de negociació en que a finals d'enguany el traspàs en matèria de llengua sigui actualitzat i metut al dia sustot per això que ara hi ha competencial i el recursi que hem de besoin entre la llengua. És cert que la llengua ha estat un dels nostres objectius des de l'inici de la legislatura, sustot perquè, com hem dit en força ocasions, sense llengua i sense cultura no existís la institució, i sense institució no hi ha gestió des de la proximitat ni capacitat de decisió. Ella dit que sense llengua no hi ha sanitat en territori ni la possibilitat, per exemple, de poder decidir sugerir. La llau de la sanitat també ha estat un dels que ho hem tractat i hem ratificat aquest conveni amb el Departament de Salut que ens permet seguir avançant també en aquesta llau. D'utiles han estat consolidar aquelles ajudes als esportistes que formen part del nostre centre de tecnificació o arrencar també el compromís, el primer passi en finançar aquella competència en matèria d'urbanisme que amb el traspàs dels recursos en aquests moments ens permetrà millorar el servici tècnic de suport als municipis. Penso que encetam una nova etapa que ens ha de permetre precisament millorar en això que és finançament. Se daurís també un treball en aquests moments en artenya aquest nou acord de finançament que finalitza aquest 2023 i que hi devem reformar en els problemes. Des del govern del Consell General d'Aran mostram la nostra satisfacció per aquest primer pas i sustot per aquest compromís que ens porta que a finals d'aquest any, finalment, i de manera ja definitiva, puguem haver un traspàs digne entre la nostra llengua, una llengua viva i útil a tota la nostra ciutadania.